l'acte aquest de final de campanya del referèndum de diumenge i, bueno, es veu que Catalunya doncs, es vol separar d'Espanya i llavors, bueno, nosaltres el tema de separacions hi entenem força. Per això ens havien dit per presentar-ho, no? No, jo feia... Suposo que ens han dit, cony, ja que això es volem separar d'Espanya, doncs fotin aquells que es veu que ho tenen per mà. I aquí estem, tu. Ja n'hi ha un que no ha volgut ni venir. Aquest està independitzat. Aquest ja va... No ha fet referèndum ni res. Aquest ja diu, no. Però bueno, ja us direm com s'ha de fer això. Encara va entrar més gent. Va, Déu-n'hi-do, no? Sí, no. Encara hi ha gent. Encara hi ha gent, sí, home, sí. Home, com es nota que és gratuït, eh? Sí, home. Les coses pots pagar una entrada i els 4 ja al cabo, eh? No Déu-n'hi-do, tu. Bueno, a veure, avui és l'acte de final de campanya i llavors, bueno, en Fel i jo som una miqueta els conductors de l'acte i nosaltres no farem campanya ni pel sí ni pel no perquè creiem que és un acte de final i llavors nosaltres el que volem és que la gent vagi a votar i que sigui clar això, que nosaltres no diem ni aneu a votar i voteu que sí. No diem sí. No, nosaltres no diem ni sí, no. Sí, no, Fuixedes, no. Nosaltres fem acte final. Sí, tant pels que diuen que no podem dir. Que sí que vagi. Vale. Sí. I quan estigueu allà no podem dir no. Sí. No. El que volem és que la gent vagi a votar. Sí. Que llavors votin sí, no, o hi fotin un bitllet de 500, ells mateixos. Vale? Em sembla que no estem per tantes alegries, eh? Bueno, s'ho han portat tots en bitllets. Sí. De totes maneres, bueno, intentarem donar una miqueta de raons de tant pels que votaran que sí. Sí. Com pels que votaran que no. Vale? Guaita, Fuixedes, res, jo el que volia dir és que si fóssim independents, tu saps que Catalunya seria el quart estat en renda per càpita més alta d'Europa? El quart. Collons. Estaríem per després de Luxemburg, d'Irlanda i d'Holanda i després vindria Catalunya. Els quarts? Seríem els quarts d'Europa, seríem els quarts. Si fóssim independents. Si fóssim independents seríem els quarts i si fóssim una cosa la tinc clara, si fóssim independents. Que el Barça cada any guanyaria la Lliga. Això és que si no guanyem la Lliga amb una Lliga catalana, nano, que això és important. A veure, dèficit fiscal. Els catalans paguem en impostos a l'estat espanyol 22.000 milions d'euros a l'any més del que l'estat retorna a Catalunya. O sigui, nosaltres paguem, es perden 22.000 milions d'euros per allà que no ens tornen. I aquests no els tenen millet. No. O sigui, això són 60 milions d'euros cada dia o 700 euros cada segon. O sigui, ara... 700. Ara... 700. Ara... 700. I diuen que som garrepes, eh? Bueno, a Catalunya hi ha l'índex de funcionaris més baix de l'estat espanyol. Ah, sí? Sí. Això a mi ja m'agrada, però bueno, no està per malament. Però, per exemple, té Catalunya un 8,3% de funcionaris. Mestres, gent d'aquesta que no treballa. Ja m'ho clar. Tu, mirem de quedar una mica bé. Bueno, Catalunya un 8,3% i Extremadura un 23,3%. O sigui, perquè et facis una idea del... Però bueno, això no volem dir ni que s'hagi de votar que sí ni que no. No, vosaltres mateixos, eh? Vull dir, això que quedi, nosaltres diem aquestes coses... Si us va bé que només n'hi hagi un 8%... Ja està bé. Aneu a votar que no. La llei de dependència, Andalusia ha rebut el triple que Catalunya. El triple. Triple amb la llei de dependència. Amb la llei de dependència. Aquí els hi fotrem la llei d'independència i els hi recuperarem aquest triple i més. Vale. Però no, mira de no fer campanya, ni pel sí ni pel no. No, si no la faig. No, vale. Vull que quedi clar. Vale. Els catalans paguem el 24% dels impostos de l'estat espanyol. On van a parar aquests diners? On van a parar? O sigui, el 24% que tu pagues, sí? saps on van a parar? La
l'exèrcit espanyol, a les ulleres de Maritxalat, per exemple, si es vol canviar les ulleres. Això, a l'Institut Cervantes, per exemple. Fills de puta. Les inversions del Ministeri de Foment, bueno, hem agafat dates del 2004, però jo... Andalusia, d'inversions del Ministeri de Foment, ha rebut 1.198 euros per habitant. Madrid, 894 euros per habitant. Aragó, 574 euros per habitant. I Catalunya, 316 pessetes? Ah, no. 316 pessetes, euros. Catalunya, 316 euros per habitant. O sigui, la diferència entre un català i un andalús, cuita, calcula, 1.198 a 316. A veure, o fotem lo de la independència o ens fotem andalusos. Digueu-vos com vulgueu. A veure, si tinguéssim una seguretat social catalana, No sona bé això. Seguretat social catalana, la pensió mitjana per habitant, 2.446 euros més per habitant a l'any. Sí, a final d'any del 2009 tindríem 2.446 més per habitant cada any. Això que quedi clar. I bueno, aquests són, uns quants motius del sí. Jo crec que hi ha un altre motiu del sí, després direm el no, evidentment, però un altre motiu del sí, que és que, collons, que si no volem ser espanyols, per què collons ho hem de ser? Jo penso que aquest és el motiu. Vols dir que no ha votat com que sí, aquí? No serà pel que hem dit nosaltres, Sobretot, que ningú, llavors sentim per tota la carretera, que aquell va fer campanya pel sí, no? Nosaltres avui estem aquí perquè la gent vagi a votar, Bueno, i llavors ara passaríem a... hem dit uns quants motius pel sí, és una cosa més d'acord, de patriotisme, fiscal, Vale. Anem a dir els motius pels quals es pot votar que no, que són... Doncs són tots aquests. Doncs endavant, tu, fins aquí seria una miqueta el que volíem dir-vos, sobretot que quedi clar que no apostem ni pel sí ni pel no. I sobretot, sí,